Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts un dia més al nostre meravellós podcast, que este ja és el número 5. Així que anem a parlar sobre un tema supercandent que ha estat esta setmana en actualitat. I que hem parlat molt en el nostre canal i que ha donat molt que parlar, ja que hem pujat el vídeo a Facebook, part del vídeo a Facebook, podeu veure-ho així, en la descripció i tal, que és lo de Masterchef i el menú català que han servit als fallers. Sí, així que què ha passat en este lloc? Pues que han anat uns falleros al programa Masterchef que venien a fer una prova en exteriors així en la Comunitat Valenciana i els han fet a la seva semifinal del programa. Sí, i els han fet un menú a tots els falleros. Què significa? Què significa això? Pues que els han fet un menú català. Els han ficat un... Samfaina, rostit i crema catalana de postre. Sí. Això ha donat moltíssim que parlar, ja hem fet el vídeo, que ha sigut molt viral, molt comentat per tots vosaltres. Sí. I estem intentant fer-se en la falla, en contacte, en col·laboració en Llibertadors, per a fer-los una entrevista sobre el tema. Sí, així que quan sapiem alguna cosa, ho sabeu vosaltres de primera mà per a que estigueu tan al loro com nosaltres puguem estar al loro de què ha passat, què pot dir la falla per a donar explicacions. No sabem si avui en dia ha donat explicacions, així que a veure si ens aconseguís en aquesta entrevista i es podem fer una entrevista perquè seria una de les nostres entrevistes més estel·lars. Tenim moltes ganes de contactar amb ells, així que si eres de la falla Gravadores de Vesili Amorós, posa't en contacte amb nosaltres per a comentar, fer visita. I ara anem, en este podcast, que és un poquet més curtet de lo normal, anem en el tema de Sant Joan i els països catalans. Sí, anem a parlar sobre el tema de que Catalunya, i ja sabem, els catalanistes i els panques d'ací de València, volen eleccionar el dia de Sant Joan per a fer-lo en la Diada dels Països Catalans. Un altre més, perquè ja 9 d'octubre, Diada, el dia de la batalla d'Almansa, Diada, avui, Diada. Demà, Diada. La veritat és que des de fa anys se ve celebrant pel dia de Sant Joan, la nit de Sant Joan, la Diada, una més, dels països catalans. Per què passa tot aquest tipus de cosetes? Pues bàsicament perquè des de la societat catalanista, des de tot el moviment per l'independència de Catalunya, l'anexió dels països catalans, tot aquest tipus de cosetes, se parla de Sant Joan com una festa pròpia de Catalunya. Això com és? I dels països catalans. Que engloben tant a València, Catalunya, els Pirineus, Aragó, part de França, part d'Itàlia, hasta la Conchinchina és catalana. Si fa falta, sí. La qüestió, avui no anem a centrar-nos en el que és el tema catalanista en si, però sí anem a centrar-nos en el tema de per què una festa que és global, que se'n va des de fa sigles en totes les cultures, ara de repente és una festa catalana i sobretot una festa que simbolitza l'unitat entre els països catalans perquè se celebra des dels Pirineus fins a València. És una festa que se celebra en tot el món, se celebra des de Rússia fins a Amèrica, Àfrica, se celebra en tots els llocs. Sí, però estos catalanistes ja sabeu com són. Volen fer-se en totes les festes. Si per ells fora, la Fèria d'Abril de Sevilla també seria catalana. No donis idees. Però bé, des d'este xicotet podcast, és una paraula que no me... Pues res, des d'este xicotet podcast volem denunciar este ambient de la diada, que se fa diada cada 3x3 i sobretot d'una festa que no diguem que és valenciana. Importància, tenen les fogueres d'Alacant i tot aquest tipus de cosetes, però és una festa global, és una festa del planeta sencer, no és una festa catalana que simbolitza els països catalans. Pots llegir en moltes webs que s'ha anomenat Diada dels països catalans, no només de València, i que com que és una festa en la que el foc de renovació vol com enllumenar el camí
cap a l'unitat catalana i tot aquest tipus de cosetes que diu el moviment pro-catalanista, del qual, no sé, resulta molt evident de que no estem d'acord. No. I des d'este canal crec que podeu comprovar que molt d'acord amb el tema catalanista no estem. Molt bé, doncs pense jo que avui ha quedat un podcast curtet. Nosaltres se n'anem ara per ahí a fer cosetes. Fins així este podcast. Esperem que vos hagi agradat, Que vos subscrigueu. que li doneu manet amunt perquè ens encanta saber que vos ha agradat el vídeo, A este canal i al canal principal. que és el món de Juan i Patri, i podeu seguir-nos en les nostres dos redes socials únicament, que són Facebook e Instagram, que ho pots trobar com el món de Juan i Patri les dos, i per a no perdre res de la diversió. I passa també per Patreon si vols que un vídeo siga comentat i sigues tu el mecenas d'este canal, perquè recibiràs contingut exclusiu. No te baixes del submón.